Benvinguts a la tercera xerrada del Bloc de la Tarda. Tenim en els últims replicants que ens parlaran de cinema. És un projecte que ha nascut de la mà del director Frustrat, un dels organitzadors del Totencat. Vols dir alguna cosa més, tu? Podríem dir que aquí neix i es crea la nova generació de crítics de cinema i de sèries. O sigui, podríem dir que són el nou Àlex Gorina i Toni de la Torre. Tom Figueres, aquí està bé. Però sí, també, deixant això que en dic en Pau és un dels organitzadors del Totencat, també agrair-li a en Max la presència, que també s'ha tingut de l'expressar. Moltes gràcies, Marc. També hi falta un component que ara ens comentarà en Pau. Farem presentació. Sí. Però res, no he dit abans, però us podeu seguir a la xarxa com a director Frustrat i Bloc Frustrat i Millennial Max, també a la xarxa, o sigui que seguiu si esteu interessats en el mundillo de cinema i sèries de qualitat i en català. Sense més dilació, tot vostre. Molt bones paraules, però nosaltres no tenim cervesa, pel que veig, però Sí. ja tot arribarà. Un gin tònic. Ets organitzador, has d'estar serè. No. A partir de les 8... Si quan organitzes una cosa d'aquestes, el mínim és no estar serè gairebé, Els saraus que muntem. Abans pots regalar còmics, tu no. Ja ho té això. Bé, doncs, com molt amablement ens han presentat els nostres companys Filip Prim i Albert, nosaltres som els últims replicants. És un podcast de nova creació que hem començat recentment, de fet hem començat aquest mateix any, i hem tingut una parada tècnica perquè, com també bé han dit, aquest projecte està format per en Max, per mi mateix, i per l'Àlex Trems, que malauradament avui no està aquí, però sí que li volem fer un petit record, ja que avui no ha pogut venir, que tots ens en recordem una miqueta d'ells. Però bé, per què estem nosaltres aquí? En primer lloc estem aquí per una mica d'autonepotisme, perquè diguéssim, si fas un festival de podcast, què menys que portar el teu propi podcast. Correcte. Per xerrar una mica. Això també ells no ho diran, però els de després també estan aquí per la mateixa raó. Però nosaltres venim a parlar de cinema, que és una cosa que de fet ens va unir en Max i en mi, que ens vam conèixer a través de xarxes, i una cosa que ja havíem anat parlant fa molt de temps d'això, volem comentar un dia, que és el cinema de culte. O sigui, com una pel·lícula acaba passant de ser a vegades un èxit comercial, a vegades un fracàs total en taquilla i en públic, i al llarg dels anys s'acaba convertint en això, una pel·lícula de culte que arrossega milers de seguidors i, com el cas d'algunes de les que veureu avui presentades, que a més crea un fandom que és molt i molt fanàtic d'aquella pel·lícula. Comencem per aquí una miqueta, Max. Sí. Tu d'on creus que ve el fet de fer una pel·lícula? Què converteix una pel·lícula en pel·lícula de culte? Jo crec que hi ha molts elements que la fan diferent. Parles del tema dels fracassos o èxits. Hi ha alguna de les que comentarem que van ser un èxit rotund, com Jurassic Park, però per exemple Blade Runner és l'exemple clar d'una pel·lícula que es va estimbar en taquilla, perquè també va coincidir amb Star Wars i evidentment és un tòtem, és un gegant de la ciència-ficció. Jo crec que també és un fenomen que es comença a desenvolupar a partir dels 80s, 90s, i és on la cultura pop comença, diguéssim, a expandir-se, a desenvolupar-se. I a nivell de producció veníem d'una època una mica més, no teatral diria, però sí que les superproduccions van més enllà, la ciència-ficció agafa un cos molt més gran, molta més importància, i a partir d'aquí interpretacions memorables, guions memorables, fotografia, l'Àlex avui no hi és perquè l'asiàtica l'ha atacat, però diguéssim que ell podria parlar-ne bastament d'això, i imatges i frases que queden en l'imaginari col·lectiu que fan que el públic, ja més enllà d'apreciar aquestes obres, sigui gent devota d'una forma de fer cinema, que és el que fa que sigui un culte, no? Al final un culte és això, és com un grup més o menys important de gent, però que quasi que pregona un culte a una obra concreta, en aquest cas cinematogràfica. Jo sempre he sigut de l'opinió que hi ha molt bones pel·lícules, hi ha pel·lícules que considerem obres mestres, però no tenen potser aquesta categoria de cinema de culte. Que el que els fa diferent de les pel·lícules bones o dolentes que hi pugui haver-hi és el fet de que acaben influenciant a una generació o acaben influenciant a la gent que els mira d'alguna manera o altra i també que tenen un tret distintiu. De fet, nosaltres hem fet una selecció de 6 pel·lícules, en vam escollir 2 cada un, ara hem adoptat les pel·lícules de l'Àlex ara que no ha pogut venir, però un clar exemple, com bé ha dit en Max, seria Blade Runner.
Blade Runner és una pel·lícula que en el seu moment va punxar en taquilla, va tenir unes crítiques mixtes, molta gent, perquè bàsicament no entenia Blade Runner, però en aquell moment la ciència-ficció era una ciència-ficció que podia venir d'Alien, on te predominava l'acció, el terror, de Star Wars, que eren aventures a l'espai amb cavallers Jedi, gent amb espades lluitant, i Blade Runner era una pel·lícula futurista, però al mateix temps realista, que et podies creure. Era una pel·lícula lenta, deixant de banda els mítics muntatges, remuntatges que ha tingut. Era una pel·lícula profunda i en el seu moment aquest cinema no es va acabar d'entendre. I en canvi amb els anys ha anat agafant l'estatus que ha sigut i realment és un referent en quant a la ciència-ficció. És una pel·lícula inclús filosòfica, jo diria. És distòpica, a més passa a Los Angeles del 2019, vull dir, han passat uns anys ja, hem sobrepassat la data de que la Pris, en Roy Batty i tota aquesta gent haguessin nascut i s'haguessin ja desactivat. I és una pel·lícula que té molts elements que la fan diferencial. És una pel·lícula que passa sempre de nit, als baixos fons. És fosca, però al mateix temps hi ha llum. Hi ha el plantejament de si les màquines, no? Sempre tenim Terminator amb Skynet, no? El domini de les màquines, si realment quina participació tenen, si són tan... De fet, el lema de l'empresa que és la protagonista de la pel·lícula, que és Tyrell, el lema de l'empresa és more human than human, més humans que els propis humans. I aquesta humanitat es veu transmesa amb els propis personatges de la pel·lícula. Fins a quin punt jo tinc la intel·ligència, a part de la força, perquè eren robots que estaven preparats per fer tasques de producció, diguéssim, que els humans no volien assumir, en les colònies, no? En el gran discurs final de Roy Batty, de les llàgrimes a la pluja. Aquestes màquines estan dissenyades per una funció molt concreta, però s'adonen que tenen una intel·ligència, inclús una emocionalitat i una empatia que els humans no s'esperaven, i llavors per això sorgeix la figura del Blade Runner, perquè els humans li tenen por i els han d'erradicar, que és el gran text inicial, que jo per primer cop que vaig veure la pel·lícula hi ha un text, només començar, que et contextualitza de què va la història, i hi ha com una banda sonora de fons molt fosca, que ja preveus que aquí la història no convida massa l'optimisme a nivell futur, i això ja era molt impactant en aquell temps. Sí, és això, sí, és una pel·lícula que et feia reflexionar. Sí, per mi Blade Runner és una pel·lícula que parla sobre què és ser humà. I, bueno, de fet, ja ve de la novel·la curta de Dick. Però sí, era un tipus de cinema que, evidentment, ara potser seria considerada una gran superproducció. En el seu moment va ser-ho, també. Va costar $30 milions, que ja és el seu. Ridley Scott tenia ja fama de passar-se del pressupost. Vull dir, van tenir problemes en aquest sentit. Van tenir problemes també. La recaptació va ser bastant miserable, van recaptar uns $45 milions, per tant, va ser un fracàs en taquilla. I amb els anys jo crec que l'ha posat al lloc on te la tocava. Hem tingut les versions dels diferents tipus d'editors, nosaltres aquí ens en riem molt a vegades de Zack Snyder, però Ridley Scott va ser el primer que va fer-ho del director Cuts, que de fet fins al 5è tall no va aconseguir el que ell volia. Però l'hem volgut posar com a primer exemple d'una pel·lícula que en aquest cas va ser un fracàs en taquilla. Era un gènere que en aquell moment es tocava bastant també, i Blade Runner tenia tots els números per triomfar, però no és una pel·lícula una mica avançada al seu temps en quant a manera de tocar aquests temes de ciència-ficció. La segona pel·lícula que hem... Aquesta la vaig posar jo. Un musical. Soc molt fan dels musicals, Rocky Horror Picture Show, Jim Sherman del 1975. Aquesta sí que va ser una... O sigui, no només va ser un fracàs en taquilla, sinó que va ser un fracàs en crítica. O sigui, la gent al·lucinava quan entrava a veure aquesta pel·lícula, no es va entendre, els temes que tocaven en aquell moment eren absolutament, també ho serien molts avui en dia, van ser absolutament trencadors, i de fet Rocky Horror en cinema no va triomfar absolutament gens fins que la van posar a les sessions nocturnes de mitjanit dels cinemes de Nova York. Les golfes, no, mítiques? Exacte, sí. En els cinemes Waverly, a Nova York, que s'han començat a fer unes sessions nocturnes on la gent començava a anar, i el cas de Rocky Horror és molt i molt curiós perquè el culte que s'ha creat al voltant d'ella, la pel·lícula, va molt més enllà del que és el simple cinema, perquè nosaltres la veiem a casa o la veiem on sigui i la gaudim, però realment diuen que no has vist Rocky Horror Picture Show fins que no l'has vist en una projecció en cinema
on la gent interactua amb la pel·lícula. Exactament. Sí, és curiós aquest fet. És una pel·li superdisruptiva, sobretot per l'època. Jo t'anava a preguntar, perquè això no ho sé, Tim Curry, que és el principal protagonista, havia fet It ja en aquella època o encara no? És posterior, juraria. Diria que és més tard, però és que sóc fatal per les èpoques. Perquè és un d'aquests actors que és com que després l'has vist en comèdies, és un tipus d'actor que potser després no ha tingut una rellevància, jo crec, a nivell de superestrella de Hollywood, però sí que amb aquesta pel·lícula veus la seva imatge i és superidentificatiu. O sigui, la seva estètica glam en aquella època també sí que es portava més, però era una pel·lícula molt diferent, un musical molt diferent. Els musicals a Hollywood i a Broadway precisament tractaven un altre tipus de temes. No eren no foscos, però aquest, diguéssim, una mica com Babylon, la pel·lícula de Damien Chazelle dels últims anys, té aquest toc així més disruptiu, més de tractar temes que potser fins llavors feia por tractar-los per ser una mica més polèmics, per tenir aquest punt circense, però més desenfadat, més... S'ha de reconèixer que Rocky Horror va ser un... Escolta, ja ens estan tallant aquí, no pot passar això. No hi eres, no, quan hem criticat a Snyder? Ja. Veus? Ara torna. Doncs Rocky Horror va tractar uns temes que en aquella època eren molt trencadors, que eren molt propis del teatre, de l'Off-Broadway, per exemple, però en cinema era... un musical d'aquest estil va trencar tots els esquemes. D'aquí a que la gent, quan la veiés en taquilles, en cinema, a sessions normals i corrents, no acabés d'agradar. No era per tothom. No era per tothom. Per qui era? El que dèiem, aquesta gent que surt més de nit i... A fer el bandarra, no, diguéssim? Correcte, a les sessions golfes, a veure la pel·lícula. I una cosa que molts d'aquí odiem, jo personalment odio moltíssim, que és gent parlant en el cinema. Rocky Horror va ser el que la va convertir en pel·lícula de culte i en pel·lícula que la gent anava a gaudir d'ella, de l'espectacle, repetint els diàlegs, contestant els diàlegs, i a partir d'aquí ja entra un fenomen que a mi em sembla magnífic, no per fer-ho en el cinema, no us ho poseu a fer en el cinema normal, però sí en aquesta pel·lícula, que és el fet de començar a portar accessoris mentre vas la pel·lícula, que si pistoles d'aigua, que si paraigües, gent vestida i disfressada, que ara ho veiem una miqueta quan hi ha pel·lícules de Star Wars o de Marvel, però vull dir, allò no es feia abans, vull dir, tu no sorties disfressat al carrer com les pel·lícules que veies, i en canvi en Rocky Horror es va tornar un fet que la gent hi anava per gaudir de la pel·lícula, però també per gaudir d'aquest espectacle, perquè la pròpia pel·lícula aglutinava aquests friquis que la mateixa pel·lícula presentava en pantalla i van trobar un lloc per expressar-se d'una manera que no podien fer-ho fora. I les sales de cinema del Rocky Horror eren un lloc per fer-ho, en aquest cas. Suposo que és d'aquestes primeres pel·lis, ara que es parla tant del concepte pel·lícules d'esdeveniment, no? Que potser una pel·li no és tan bona a nivell de guió o producció, però com que hi ha un grup molt concret de gent que la gaudeix d'una forma molt concreta, sense anar més llum, aquest darrer any hem tingut, ho hem dit moltes vegades, Deadpool i Wolverine, és una pel·lícula que és justeta, però clar, pels fans veure la sublimació del còmic a la gran pantalla i passava això, és a dir, gent que va a desinhibir-se a la festa i va a la sala de cinema, una cosa que no es fa normalment, que per això la gent, el públic, diguéssim, més quotidià, més regular, no entén tant una obra en aquest sentit. De fet, és de les... No vull assegurar-ho categòricament, però crec que és de les primeres pel·lícules, potser amb Star Trek també passava en aquests moments ja, que comença a tenir convencions anuals de gent que queda vestit dels personatges, fan sessions, projeccions, i es crea un fenomen d'una pel·lícula que no ens enganyem, a mi m'agrada molt, però estic completament d'acord que és una pel·lícula molt caòtica, molt esbojarrada, i que hi entres, te l'estimes, però si no hi entres, és que als 5 minuts segurament pares la pel·lícula i marxes, perquè el xoc és molt i molt fort. Però bé, en aquest cas crec que és un magnífic exemple de pel·lícula de fracàs que al llarg dels anys s'ha convertit, ha agafat una aura diferent i s'ha convertit en el que coneixem com una pel·lícula de culte. Aquesta la vas escollir tu, per tant te cedeixo més la paraula. Aquesta pel·lícula per mi és molt important en la meva formació, sobretot com a nivell de producció audiovisual, muntador, etc. Va ser de les primeres en les que vaig copsar una mica el que és en el muntatge i en el guió, com fas una doble cara. Al final aquesta pel·lícula, el propi pòster ja és un spoiler, ¿vale? I a part els temes que tracta. És una pel·lícula
també superdisruptiva, està basada en una novel·la de Chuck Palahniuk amb el mateix nom, i és una crítica brutal a la societat consumista actual. El sabó és la metàfora ideal. Bàsicament els dos protagonistes es dediquen a les hores nocturnes a robar clíniques de liposucció, el greix humà, per després de forma casolana convertir-les en aquestes pastilles que les revenen a les pròpies persones riques, que clar, no, el sabó natural és el millor que hi ha per la pell, no sé què, no sé tal. I en un preu d'exorbitat, i llavors és una mica això, és la vida nocturna. Després també com això es redirigeix l'Edward Norton, que en la pel·lícula no té un nom com a tal. Hi ha moments que es fa dir Jack perquè llegeix com un setmanari, està allà amb el Tyler Durden, que és el personatge del Brad Pitt, que al final és el seu... Es poden dir spoilers o no? Bueno, crec que aquí tots l'hem vist, però millor que sí. És un seu... Bueno, és igual. I bàsicament tenen converses entre ells dos en què parlen de la seva infantesa, de què els ha portat on estan. L'Edward Norton és un oficinista que està fins als ous de la seva vida, perquè cada dia és el mateix, a l'oficina fent fotocòpies, portant cafès, no sé què. Suposadament té una vida idíl·lica, però arriba un moment que coneix el Tyler, que és un anarquista. És un anarquista avançat als seus temps, que el tio considera que la vida d'avui en dia és autodestrucció, i funden el club de lucha, el Fight Club, en un bar de mala mort. Li demana, fot-me una hòstia, i li fot una plantofada, i això el que li fa és el moment catàrsic, no? De dir, el moment de la violència gratuïta, però que no ho és tant, perquè et fa adonar-te del que realment estàs visquent a la teva realitat. I per mi va ser d'aquestes pel·lícules de fer el clic en molts aspectes. De fet, aquest mateix leitmotiv de la pel·lícula, que és la violència, és el que li va acabar passant factura, perquè el Club de la Lluita també va tenir una recaptació baixa, és una pel·lícula que no va acabar de funcionar. És d'aquelles que ha tenit moltes crítiques, que és una cosa que passa avui en dia també, de gent que critica coses que no ha vist o que critica i no les ha entès també, però les critica igualment, perquè això és gratuït. I es deia que fomentava la violència quan, des del meu punt de vista, el missatge de la pel·lícula és completament al contrari del foment a la violència. Però una de les coses que es va dir quan es va estrenar el Club de la Lluita és que molta gent imitaria, cosa que malauradament, perquè hi ha gent que era d'aquells que girava el cub del Tetris quan jugava, va fundar clubs de la lluita, o sigui, que dius, no has acabat d'entendre ben bé què ha passat, però hem tingut ja, si busqueu una miqueta per internet, veureu que hi ha molt de casos de gent, fins i tot menors d'edat, que van fundar clubs de la lluita, són coses que passen, no tothom té el rec sanguini com toca. Però és una pel·lícula que, a més, seguint una mica l'estela molt del que passa amb aquestes pel·lícules de culte, deixant d'en parlar, en parlarem també de les que van triomfar en taquilla, però sobretot de les que no van triomfar en taquilla, és el fet del boca-orella. El Club de la Lluita, quan es va estrenar en cinemes, va tenir totes aquestes crítiques negatives. Sí que és cert que també recordem que David Fincher venia de Seven, The Game. Oblidarem que va fer Alien 3, això no ho tindrem en compte, com si no hagués passat. Però era un estil de cinema molt diferent, un thriller. Seven ja és una declaració d'intencions. Exacte, i The Game, siguent una miqueta més fluixa que Seven, per mi, segueix una miqueta el mateix estil. En canvi, el Club de la Lluita sí que trenca totalment l'estil, i això molta gent no ho va acabar d'entendre tampoc, i quan dic molta gent vull dir els crítics de cinema que van comentar la pel·lícula, no van entendre aquest canvi del que deies tu també, del muntatge, el ritme i tot de la pel·lícula, cosa que tampoc hi va jugar en contra. En canvi, quan la pel·lícula va sortir ja en DVD, en una època que encara teníem videoclubs i podíem anar a buscar pel·lícules, el boca-orella és el que va fer bona aquesta pel·lícula. Aquesta és una de les coses que el cinema, les pel·lícules que podem considerar pel·lícules de culte, crec que els ajuden moltíssim, el fet del boca-orella de la gent. Sí, no, i a part d'això, que va ser una posteriori, no? Hosti, l'has vist aquesta pel·lícula? Hosti, has vist quan vegis el plot twist fliparàs, no? A part té un elenc que poc se'n parla, o sigui, sí que són pocs, però ben avinguts, i a part, i tens una Helena Bonham Carter que era relativament desconeguda en aquell moment, però clar, Brad Pitt sobretot, Brad Pitt ja començava a ser una gran estrella de Hollywood en aquell moment, i a part és el gran estàndard de lo que significa la cultura americana a la pròpia pel·lícula, però és una cultura americana que es vol autodestruir per refundar-se, que és el que es veu al final de la pel·lícula. Que és una cosa que tampoc agrada als americans, una pel·lícula que els critiqui ells mateixos. Suposo que per això també va haver-hi una mica
no sé si malestar, però sí que al final quan et mires al mirall i veus que potser no ets tan guapo com et penses, comences a preguntar-te les coses. M'estàs dient que no han nominat Civil War als Òscar? Parlem-ne. I podria ser per això mateix, però bueno, a partir d'aquí ja és una pel·li d'aquesta. També un problema que va tenir el Club de la Lluita en aquest cas és el fet de que tinguent dos grans estrelles com Edward Norton i Brad Pitt no es va convertir en el blockbuster d'èxit milionari que potser molts esperarien, i d'aquí que el fracàs amb taquilla fos això. Però realment sí que és cert que les pel·lícules de culte podríem dir que... Jo, per exemple, quan vam fer el llistat de pel·lícules, el Club de la Lluita no em va venir al cap pensant que considerant-la jo com a pel·lícula de cinema de culte. Però després pensant-hi vaig dir sí, perquè realment ha influenciat, té aquesta aura de pel·lícula que va més enllà de la pantalla, que és realment el que per mi defineix, com he dit abans, el cinema de culte. Una pel·lícula que traspassa la pantalla i influencia d'alguna manera o altra l'espectador. Sí, i a part és això, el tema sobretot que impacta molt és que el protagonista com a tal, si tu t'hi pares a pensar, té una vida, no sé si diria idíl·lica, però té la vida que fins a cert punt qualsevol voldria tenir, no? Té una feina que està bé, té un bon sou, viu en un pis de puta mare, es pot comprar el que vol... Però bàsicament la primera clau de volta és que ell és incapaç de dormir. Perquè el seu cap comença a donar voltes. Comença a anar a grups d'autoajuda, s'autoenganya, s'inventa malalties que no té, és hipocondríac sense ser-ho... I clar, tot això és el que comentaves. Dins de la cultura, és a dir, el topar-te amb aquesta realitat de tu mateix, de dir, soc realment feliç amb el que tinc? O sigui, la meva vida és la que vull tenir, i és quan es troba amb el guapito que li diu potser no vas pel bon camí i hem de desbotzar-ho tot, i és el que acaba passant. I la següent pel·lícula per mi era molt important posar-la aquí perquè molt sovint quan parlem de cinema o pel·lícules de culte ens n'anem molts anys enrere. O sigui, fixa't que ara no hem fet res que travessi els 2000. O sigui, la que frega més ha sigut el Club de la Lluita. Cine clàssic ja, això? Que és el 99. Sí, per nosaltres sí, per nosaltres ja és cinema clàssic. I jo volia reivindicar aquí també que a l'actualitat també es fa cinema de culte, en un cas bastant peculiar, que no sé de quants dels que esteu aquí l'haureu vista, que és Coherence. Coherence per mi és la millor pel·lícula de ciència-ficció de les dues últimes dècades. Totalment d'acord. És una magnífica pel·lícula. Sí, totalment, feta amb 4 duros, o sigui, és una pel·lícula feta amb $50.000, no amb 50 milions, és una bogeria de pel·lícula. Amb $50.000, on abans al matí quan hem fet les xerrades, que sobretot en Xavi PSX parlava del tema de la narrativa dels videojocs, és la pel·lícula perfecta per demostrar que una bona història aguanta qualsevol pel·lícula. Una bona història ben explicada és la base més important de qualsevol pel·lícula. L'altre ho pots vestir amb el que sigui, però si no tens una bona història, una bona base, una bona pel·lícula no funciona. La prova és Coherence. Coherence no s'ha estrenat aquí a Espanya. Coherence és... Correcció, jo la vaig veure a Sitges, al Festival de Sitges. Sí, perdó. Quan he dit no s'ha estrenat aquí a Espanya, volia dir amb el circuit habitual de cinema. De fet, a molts països no s'ha estrenat Coherence. I en canvi és una pel·lícula que per als fans de la ciència-ficció ha agafat aquest fenomen de pel·lícula de culte, quan és una pel·lícula del 2013, és una pel·lícula molt nova, és una pel·lícula que no cal anar quan el cinema era en blanc i negre gairebé per considerar la pel·lícula de culte. I aquí també és una cosa que a vegades passa amb aquest tipus de pel·lícula, que és el fet de la poca confiança que tenen les distribuïdores amb el que està mal concebut com a cinema de sèrie B. Un cinema de sèrie B no té per què ser dolent. Coherence entraria dintre del que és cinema de sèrie B. Terminator va entrar en el seu moment. Terminator més sèrie B que Terminator no hi ha res, i ara sembla que sigui la gran pel·lícula, però jo recordo l'esquelet del Terminator i el tio amb el pal a sota que el va movent, perquè era l'única manera d'animar-ho en aquell moment. I crec que ara mateix tampoc està a cap plataforma. No us animo a piratejar res, però mireu Coherence d'alguna manera. Fa uns anys sí que ho estava. Va estar a Prime, juraria. Jo la vaig veure a Prime després. Sí, a Filmin també em sembla que la van tenir. Però ja no hi és. Està a Filmin? Vale, doncs busqueu Filmin i mireu-la, perquè realment d'aquesta sí que no m'agradaria explicar absolutament res de... És complicat explicar absolutament res d'aquesta pel·lícula, també t'ho dic. Sí. És molt complicat. Però ni amb sinopsis, ni dir és una pel·lícula d'alienígenes, és una pel·lícula de... No, és una pel·lícula. Mireu-la i la disfrutareu moltíssim. Però, o sigui, perdona, no et sembla que tot és una pel·lícula que a priori és molt complicada d'entendre?
Sí, jo l'he vist un parell... Perquè entrem en termes de física quàntica. No diguis spoilers. Hem de dir que no és una... Però, o sigui, et té atrapat des del minut 1 i estàs constantment què està passant, fins a un final que per mi és un final super senzill, però de dir, uau, saps? Uau, m'aixeco i aplaudeixo, no puc fer una altra cosa. O sigui, és d'explotar-te el cap, el pòster és magnífic, m'encanta, no l'havia vist aquest pòster. No has vist aquest? No. De fet, és una pel·lícula, jo a vegades la comparo, entre cometes, una miqueta, no com a pel·lícula, no com a argument, sinó com a sensació, amb Akira o Mulholland Drive, que el primer que els mires dius no acabo d'entendre res del que he vist en pantalla, però m'ha encantat. Però estic dins. Correcte, i amb Coherence és el que passa. I com bé deia en Max, s'ha estrenat a festivals. Sí. És d'aquelles pel·lícules que el Boca Orella ho ha fet moltíssim, perquè ha anat passant de festival en festival, i tots els festivals on ha anat s'ha acabat a Sitges, no sé si va guanyar el Premi del Públic, diria, no recordo. o alguna cosa així, però és una pel·lícula que a través dels festivals i el propi públic fan de la ciència-ficció l'ha anat fent grossa, mantenint-la com a pel·li petita, perquè fixa't que la majoria de gent que li parles o li proposes veure Coherence o no la coneix o no l'ha vist. I és un problema que tenen aquestes pel·lícules de sèrie B petites que han agafat aquest estil de culte, que si no tenen una estrena o un recolzament en distribució darrere, passen totalment desapercebudes. Sí, no hi ha part d'aquesta pel·lícula que jo recordi, no hi ha cap actor actriu. Nicholas Hoult. Nicholas Hoult apareix? Sí, no sé si... No, Hoult no, Brandon. Ara no li poso cara. Esclar, perquè com a fan de Buffy Cazavampiros, Xander és l'únic actor conegut que hi ha en aquesta pel·lícula. Clar, quan has dit conegut, no sé si seria el que més definiria en ell, però sí que era l'únic que tenia... Sí, perquè la resta... La resta són totalment desconeguts. Però no et passa, tu, que te'n recordes de les cares perfectament? Jo almenys em passa. La protagonista, sobretot, evidentment. La resta de personatges que apareixen, del mític sopar i tot això, és... No sé. Sopar no diguis que sopa. No facis spoilers. Respiren. Oi. Hòstia, no ho sé. Doblada? Sí. Sí? Sí. No, en català no. El català ho desconec, però sí. No doblen gran pel·lícules en català, no doblaran pel·lícules petites, tampoc. Sí que està, sí. En català està doblada? En català ho desconec, però... Vale. No, jo la vaig veure en versió original, perquè evidentment només la podia veure en versió original de la manera que la vaig veure. És el que té a vegades, vale? Recordeu, pagueu subscripcions a plataformes. I això, que respiren i sopen. És molt bona, és complexa, però crec que si us agrada la ciència-ficció us agradarà moltíssim. I és un clar exemple d'aquestes pel·lícules actuals, pel·lícules molt ben mimades, molt ben tractades per qui els fa, molt estimades, i que han agafat el nom o aquest estatus, perdoneu, de pel·lícula de culte per la pròpia gent que la veu. O sigui, hi ha el punt aquest de que el públic l'ha anat convertint a poc en molts pocs anys, o sigui, en 10 anys. De fet, Coherence és una pel·lícula que ara n'estem parlant, són 2025, han passat 12 anys de la seva estrena, però va agafar molt ràpidament aquest estatus de pel·lícula de culte, perquè realment a tothom... Jo no conec a ningú que l'hagi vist que no li hagi agradat. És el que t'anava a dir. La gent o no la coneix o si l'ha vist l'estima directament. És d'aquestes pel·lis que a més et dona la sensació que com que és molt desconeguda, l'altre dia quan vam tenir la conversa d'Scorsese, no? I et parlava el tema del cinèfil snob, no? Quan, hòstia, no has vist Coherence? És d'aquestes que sembla que si l'has vist també ets una mica més, no? Una mica més entès. Que vas allà a buscar les hidden gems aquestes, les petites joies desconegudes que no coneix el públic en general. A mi sempre m'agrada molt recomanar sempre que puc. És allò que ho fiques sempre en les converses quan pots. En canvi, una altra que, bé, en aquest cas sí que és molt més coneguda pel públic. Sí, aquesta també la vaig triar jo. El Nota, qui no estima Jeff Bridges com el Nota, no? És que al final, vull dir... És una pel·li que té tantes coses... L'elenc és una absoluta barbaritat. Jeff Bridges, no? Tens a John Goodman, tens a Julianne Moore, tens a un John Turturro que surt res i menys, però és memorable, el seu Jesús. I és una pel·lícula que el resum és com es diu això? Un segrest, nihilistes i una estora.
Correcte, sí, es podia dir. Serien els 3 ítems més destacables i una confusió. També surt Philip Seymour Hoffman, Gran actor. el gran enyorat. I bueno, és que al final té tantes coses, és una comèdia que realment és una història, un segrest, és una cosa xunga al final, vull dir, l'amenacen, es pixen a la seva estora, etc, però no hi ha escena que no t'acabis partint el cul. O sigui, és surrealista, és histriònica, és la bolera, el cotxe d'ell, rebentant-lo amb el pal de golf, vull dir, és que m'estaria hores parlant d'aquesta pel·lícula. Jo t'haig de dir que em va fer molta gràcia quan la vas proposar al Big Lebowski, perquè jo soc dels que la vaig anar al cinema i no em va agradar. O sigui, jo vaig sortir d'allà, tot això que he portat aquí de trama confusa, De tant en tant el criteri et falla, tampoc passa res, i així, vull dir, què sé, saps? jo vaig anar pensant i vaig dir, aquí els Coen m'estan prenent el S'han pèl. fumat algo molt gros, no? No, com abans que t'he dit amb Mulholland Drive de Lynch, vaig sortir i vaig dir, fuà, no entré res, però quina passada de pel·li, la tornaria a veure. Amb el Gran Lebowski vaig sortir i vaig dir, no he entès res i no penso tornar-la a veure. No l'has vist més? Sí, amb els anys, a mi em passa molt sovint això a vegades. I has canviat l'opinió? Hi ha pel·lis... Està bé. No la posaria en el meu top 20-30 de pel·lícules. Vull dir, no... Però sí que és una pel·lícula que crec que ha agafat aquest estatus de culte, sobretot en aquest cas per la filosofia que transmet a la pel·lícula, que està encarnada amb aquest personatge del Nota, que de fet s'ha fundat, avui en dia es funden religions de tot, vull dir, però ha fundat una espècie de filosofia, que hi ha gent que és el del dudaisme, que és aquesta manera d'afrontar la vida, bé, una mica el que aquí en diríem sudapollisme. Sí, és sudapollisme, és estoicisme, però portat encara més al meme, jo diria. A la gran pantalla. I igual com em va passant a mi, la crítica també va estar molt dividida amb el Gran Lebowski, sobretot perquè, clar, els Coen venien de fer Fargo. És que clar. Sí, Fargo està a un costat i el Gran Lebowski està absolutament a les antípodes del que era Fargo i crec que va sorprendre moltíssim el fet de que els Coen, que sí, que els vinculem molt a l'humor, però vinguessin de fer allò i de cop saltessin això altre. És que a més, t'hi vas a pensar i dius, per què s'ha acudit fer una pel·li d'un paio al que se li pixen una estora? I saps el que vull dir? O sigui, realment la premissa és totalment surrealista, absurda, però estàs atrapadíssim. Almenys els que l'estimem. Tu ja sé que no vas acabar d'entrar-hi, però... I el russo blanco, no? El còctel aquell que es fa amb llet, i l'escena dels nihilistes, i bueno, els jocs a la bolera, el tio allà netejant la bitlla i... És una pel·lícula que realment... Té molts memes. Exacte, sí. Té moltes escenes d'aquestes de dir... No ho volia definir així perquè em semblava una miqueta raro. És tal qual. Però sí, és una pel·lícula d'aquelles d'imatges visuals que t'agradi o no, quan hi penses tens un imaginari visual a través d'aquesta pel·lícula i de fet ha fet una miqueta, a part de la filosofia aquesta del dudaisme que s'ha fundat, això et vaig apuntar, no és com ho sàpiga de memòria, però des del 2002 que també té una convenció anual on la gent queda i van amb aquesta bata, pijama, amb sabatilles, a veure la pel·lícula i a gaudir en comunió de la pel·lícula. És un fenomen que normalment associem més a pel·lícules més grans com per exemple Star Trek, Star Wars, que hi ha aquestes convencions on la gent hi va. No sé, un tio amb ulleres de sol, grenyes i una bata per sobre, se'm fa estrany de veure. Però realment ha agafat... Aquesta pel·li, no sé, ja que penseu vosaltres, però trobo que és la pel·li que en el meu entorn, quan n'hem parlat, és la que tothom ha vist els memes i cap ha vist la pel·li. Sí, això també passa. Sí, també passa. No, i passa amb aquesta... I passa en moltes altres pel·lícules. L'altre dia, i aquí entrem ja una mica al terreny personal, i com que no hi és perquè ja ha marxat, no em podrà tirar res per sobre, vam mirar El Resplendor amb la meva filla. Al moment final, spoiler a qui no l'hagi vista, quan Jack Nicholson està congelat en el laberint, surt allò i la meva filla diu... És que de veritat, Pau, per favor. Però no és el final, Marcos, tranquil, després torna a viure. L'escalfen i ja està. Pues, la primera reacció quan la meva filla, que ara va veure aquesta escena, diu d'aquí ve el meme. Ja és un indicatiu, això. Sí. Per tant, a nosaltres ens passa, però hi ha una generació molt jove que no ho sabem, però que vinculen la pel·lícula al meme. O sigui, directament, han vist el meme, com deia l'Albert abans d'arribar a veure la pel·lícula.
També m'ha semblat curiós, és que les pel·lícules que vas triar tu com a pel·lícules de culte, vaig dir, hòstia, no els hi hagués posat mai, però sí, estic d'acord perquè també encaixa dintre d'aquest gènere que afecta, o sigui, la seva experiència va més enllà del que és la pel·lícula. També el tema que consideris una pel·li de culte, jo crec que també té un punt sentimental, vull dir, en el moment que et pilli vital i com la vegis i que t'aboqui, no? Jo crec, vull dir, hi ha moltes pel·lis que també ho tenen, això. Però aquest és culte per tu, clar. A mi, per exemple, em pot passar, que també és una pel·li de culte, però seria amb El Cuervo o Labyrinth. Està bé, l'última... Sí, està preciosa, l'última, sí, preciosa. Perdó, no volia ferir sentiments. Sí, la vaig veure i vaig dir, no sé si tornar-la a veure o persigar-me els mugrons amb ferros calents. No sé quina de les dues coses em venia més de gust quan ho vaig fer-ho, però bueno, deixem-ho estar. Però bé, que són pel·lícules això que a part del tros sentimental hi ha aquesta espècie de sensació del que deien també de pel·lis que has de veure, pel·li de culte que a vegades pot sonar molt parant o molt allò, que tenir el carnet de cinèfil, però són pel·lis que la majoria de la gent considera que s'han de veure o qualsevol persona que li agradi el cinema els ha de veure. Per cert, aneu mirant el temps perquè jo no estic mirant el públic i no sé els jefes que em diuen 5, bé. Va, doncs anem a l'últim cas, l'última pel·lícula, de fet ho estem quadrant amb el temps aquí, que és un exemple contrari a la gran majoria que hem explicat. Coherence a part, perquè Coherence sí que triomfa, però és que triomfa tan poc que amb prou feines es nota. Vale? En quant a públic i a crítica sí que ho fa, en quant a taquilla no, perquè no té taquilla, perquè no se pot estar gaire enlloc, vale? Que és una pel·lícula que sí que va petar-ho amb taquilla, sí que va petar-ho amb crítiques, i que en canvi també té aquest efecte de culte, perquè no es vegi que les pel·lis de culte són només pel·lis que s'han fotut hòsties en taquilles o hòsties en crítica, que és Jurassic Park. Jurassic Park la va posar l'amic Àlex aquí, però jo crec que sí, que entra dintre aquest fenomen de pel·lícula que ha anat més enllà i la seva influència, en aquest cas potser no tant en el públic, però sí en el cinema, ha traspassat la seva pròpia estrena o la seva pròpia aura com a pel·lícula. És que què podem dir d'aquesta pel·lícula que no s'hagi dit ja? Jo sí que crec que hi ha una sobreexplotació amb el tema de la franquícia, però això ja és un altre tema. Això ho farem l'any que ve. Jo crec que ja el nom s'ha desgastat, en alguns casos per malament, però bueno, la pel·lícula en si és una obra mestra. És un 5 de 5. Jo sempre recordo l'escena del T-Rex, que va ser d'aquells moments a una sala de cine, o sigui, el nivell de manufactura del dinosaure en si, sempre recordo 3 fets puntuals de com Spielberg aconseguia captar la teva atenció. O sigui, ell fa servir un recurs cinematogràfic, que és el de que tu com a espectador no vegis el que està veient el protagonista, amb cara de sorpresa, amb la qual et genera més tensió i més ganes de veure el que està passant. Això passa amb el got i la vibració del got, que et genera una tensió de dir està venint alguna cosa molt gros, i després hi ha un altre que és quan ja ha sortit l'animal, que baixa la mirada, l'enfoquen amb una llanterna i la pupil·la fa... que això ho van fer amb efectes pràctics, que és a dir, hòstia, aquest bitxos, això és de veritat, saps? Si em fot una queixalada... Això pot mossegar. Saps? I això no s'havia vist mai en cinema. Per mi és quan Jurassic Park agafa aquest estatus de pel·lícula de culte, i no només amb l'acceptació que té envers el públic, amb l'acceptació crítica i amb l'acceptació de taquilla. Recordem que, si no vaig errat, és la primera pel·lícula en superar la barrera dels 1.000 milions. Va ser la pel·lícula més taquillera del seu any d'estrena, del 93. Però el seu estatus de pel·lícula de culte per mi va en com ha influenciat no només la manera de fer cinema, evidentment Spielberg ja tenia les taules Penelofent, fàbrica de somnis, sinó també per el fet de com transportar els efectes especials al cinema. Tot el que havíem vist fins a aquell moment, i de fet, com que no tenim temps, no m'hi expandiré moltíssim. Si teniu l'oportunitat, teniu Netflix, mireu un documental molt bo que hi ha d'una sèrie que es diu The Movies That Made Us. N'hi ha un dedicat a Jurassic Park i t'explica tota la història de la concepció de com es va fer Jurassic Park i sobretot com es van fer els efectes especials de Jurassic Park, que un amic, sí, amb tots els respectes, perquè és una pel·lícula que m'estimo molt, però podia haver sigut tranquil·lament Jason i els Argonautes amb dinosaures, vale? I en canvi va acabar resultant ser una
una pel·lícula que va assentar les bases del que seria l'animació 3D i la integració 3D en el cinema, val? En aquest cas. I a més, per als nassos d'un animador que va dir jo això t'ho faig, li van dir que no i va dir m'és igual, jo ho faig igualment. I va acabar funcionant. Vale? Per això mireu aquest documental que ho explica molt i molt bé. Aquesta pel·lícula té aquest element i jo crec que l'altre que és clau és John Williams. John Williams aquí també és importantíssim. Tot el que faci John Williams el binomi és ja recurrent, no? Però en aquest cas especialment. I de fet també, potser crec que no com a pel·lícula de culte, però també agafa una mica aquest misticisme, el fet de Jurassic Park, que va ser, no en diré molt ignorada, però bastant ignorada en quant a premis, perquè només va ser nominada, si no vaig errat, amb so, edició de so i un altre, efectes especials, evidentment, podia fer. Però casualment aquell mateix any Spielberg va guanyar els Oscars més importants, direcció, pel·lícula i guió adaptat, que seria per la llista de Schindler. Clar, és que clar. Això és una espineta. Això és per la tercera edició de Totancat, parlem d'això, que és el fet de com el cinema d'acció o el cinema de terror està completament apartat per el que és la crítica. Ara no hi entrarem, ja ho farem més endavant. Bé, crec que hem arribat als 5 minuts. Donar-vos les gràcies a tots, esperem que us hàgiu passat molt bé, tant com nosaltres, com a mínim. I tant que sí. I mireu Coherents, feu això.